Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Avui, diada de Sant Jordi, al Tarragona 100% de Ràdio Ciutat de Tarragona, volem celebrar aquesta festa literària, volem parlar de llibres, volem parlar de lectures, volem parlar d'un públic familiar, però especialment dels més petits, i també volem celebrar un aniversari, el desè aniversari de l'editorial Piscina Petit Oceà, una iniciativa nascuda aquí a Tarragona, però en projecció de país. I avui ens acompanya un dels seus promotors, o el principal impulsor, l'ànima de l'editorial, que és el tarragoní Joan Rioner. Joan, bon dia, hola, benvingut. Bon dia, Ricard i companyia. Felicitats per l'aniversari. Moltes gràcies. Com ho celebreu? Estem molt contents, s'han fet anys, eh? Bé, com ho celebrem? Doncs de diverses maneres i de la millor manera que em sembla que sabem fer, que és fent llibres, eh? En el context de pandèmia mundial, local mundial que estem visquent, me'n sabíem imaginat això, doncs bé, doncs amb molta gent i tots ben apretadets, menjar, música, però òbviament això no pot ser, potser ho celebrarem una mica més endavant, espero que sí, i ens venia de gust això, no? Poder juntar a tots els col·laboradors, a totes les amigues que durant aquests 10 anys han anat sorgint, i no hi ha només escriptors, il·lustradores, dissenyadors, etc, que sí, sinó també doncs, a totes les persones que creiem que forma part del procés creatiu d'un llibre, des dels impressors, als llibreters, als crítics, i sobretot doncs, als lectors, que són l'objectiu final de tota aquesta fanyada, que és passar les idees a paper. Han passat 10 anys. Com va néixer aquesta idea el 2011 de crear una editorial? Doncs mira, crec que va néixer d'una manera bastant espontània. Jo sempre... Sempre, des de fa molt de temps, que he estat vinculat de manera artística i creativa al públic infantil i familiar. Soc historiador de l'art de formació, però sempre, bueno, sempre des dels 17 o 18 anys que vam fer un grup. Mira, poder, a l'origen de tot, o la teogonia, estaria en un grup de titelles que es dèiem Puccinellis Tarambana, de tots d'aquí a Tarragona, un grup de 7 o 8 amics que amb aquesta edat, amb 17 o 18 anys, es vam ajuntar per fer un grup de titelles amb la il·lusió d'anar pels pobles amunt i avall i a les escoles, etc, fent espectacles per la canalla. I d'una cosa doncs, va sortir una altra. Vaig professionalitzar el projecte al cap d'uns anys i el fet de fer llibres crec que va sorgir d'una manera bastant espontània. Sempre he pensat que hi ha molta similitud entre la disciplina teatral i entre fer contes il·lustrats. Per què? Perquè tens un públic, perquè comparteixes aquestes característiques amb aquest mateix públic, no? Dels interessos, edats, etc. I són dues disciplines que inclouen text i inclouen imatge. Tots sabem que el teatre, ni que s'escriguin guions, entra per la vista, no? I crec que amb els llibres igual, ni que incloguin textos, entren també per la vista, per lo que la força visual és molt, molt important. I bé, sí que havíem tingut algunes experiències prèvies en la publicació de llibres i va sorgir d'una manera bastant espontània. Vull dir, mira, ara dels espectacles en farem una versió llibre. I ha anat sorgint així i a poc el projecte editorial doncs, ha anat agafant força i sense adonar-nos-en doncs, han passat 10 anys. 10 anys. I per què aquest nom de Piscina, un petit oceà? Segur que t'ho han preguntat moltes vegades. Se'ns han preguntat alguna vegada perquè, clar, no és un nom gaire comercial, és que la gent ens diu, claro, però Piscina, però què feu, llibres o vareu enciams? Bé, Piscina, petit oceà... O instal·leu piscines. O instal·leu piscines. Mira, ara t'he dit una cosa. Ens han trucat més d'una vegada per demanar-nos algun pressupost per una instal·lació d'una piscina en un xalet. He dit, no, mira, és una piscina d'aigua, però si fas un forat vols que te l'ompli de llibres, serà un plaer. Doncs el nom sorgeix d'aquesta il·lusió, no? D'aquesta metàfora de veure la piscina no només com un espai de relax i per refrescar-nos els dies que fa calor a l'estiu, sinó per un espai doncs, més infantil en el que t'hi llences i et pots transformar en aquests personatges que sempre somien, no? De pirata, sireno, navegant, etcètera, etcètera. En 10 anys acumuleu, si no m'equivoco, una vintena de, sí, de publicacions. Unes 20 publicacions. Amb quin segell? Quin és el segell propi que identifica doncs, les vostres publicacions? Bé, més que per lo que nosaltres creiem, per lo que ens han definit. Ens han definit com que fem textos i propostes doncs, molt poètiques, tot i que en moltes no hi falta el conflicte, hi falta la història potent, i crec que per la originalitat i per fer aquella mena de llibres
que ens venen de gust, que no sempre ens basem per un criteri purament comercial, tot i que el nostre objectiu, clar, doncs és la de sobreviure i la d'intentar guanyar diners, clar, aquesta és la nostra obligació, si no el projecte doncs no podria seguir tirant endavant. Però sempre s'hem caracteritzat una miqueta per intentar sorprendre i per fer sempre el que ens ve més de gust. Sí que el context poètic ens hem donat compte que és una constant. Ara traieu un parell de novetats per aquest Sant Jordi, no? De fet, ja fa dies o fa setmanes que estan a les llibreries. Explica'ns una mica aquestes novetats. Mira, doncs me'n traiem dos, exactament. Traiem una tercera edició, però és una mica trampa, perquè és una tercera edició, però és un llibre totalment nou, que és el de Formigues a la cuina, que és com si diguéssim el nostre... el llibre que més... El més venut, sí? El més conegut. I hem fet una primera edició, vam fer una segona edició, ja fa uns anys que està exhaurida, tant llibreters com la actors, doncs ens la demanàvem i vam dir, ens esperarem perquè farem una tercera edició, però tota renovada. I hem retocat el text, però sobretot doncs, amb la il·lustradora, que és una de les persones amb la que vam començar, amb la Marta Contreras, també és una tarragonina, doncs li vam dir de fer unes pinzellades a les il·lustracions, però ha sorgit un llibre totalment nou, les hem renovat absolutament totes, des de la coberta, la pàgina de crèdits, fins a totes les il·lustracions, i tenim un nou llibre amb el mateix títol i amb la mateixa història que teníem abans. Crec que no decebrà en absolut en els qui ja la coneixien, sinó que és una edició totalment nova, i a les persones que no les coneguin, pues, coneixerà el llibre des d'un punt de vista nou. Aquestes són les novetats. I la segona, hi havia una segona. Es titula Piscina Poesia, que és un recull de... me'l duc aquí, no? Sí, si el puc treure. Sí, home, el podem ensenyar, ja que vens carregat amb el llibre. Sí, aquesta és la coberta. Piscina, sí. Aquesta és la piscina coberta. Poesia. Aquesta és la coberta. Uh-huh. I és un recull, doncs, precisament d'això, no? D'aquest recorregut poètic del llarg d'aquests 10 anys. Trobem textos que tots s'han editat prèviament, n'hi ha que són fragments de llibres i n'hi ha que són poemes íntegres. I sí que és cert que la nostra tònica poètica més ben cert que s'ha anat repetint durant el llarg d'aquest temps. És com una síntesi de la feina feta durant aquest temps amb il·lustracions de la Maria Beitia, que ja podeu veure que són especials, treballar en fotografia i collage. Aquest desè aniversari el celebrareu d'alguna altra manera, a més de publicant llibres, aquestes novetats com les que comentem? Sí, el celebrem d'una manera molt especial també, i és una autèntica bogeria que totes les persones que es fossin en contacte amb nosaltres, quan paguen el llibre doncs a les llibreries, si pregunten als llibreters ja els explicaran, perquè estan tots informats o mitjançant el web, clar, els regalem un compte per telèfon. Un compte per telèfon? Un compte per telèfon. I això què vol dir? Un compte per telèfon vol dir que la persona que ha comprat el llibre es posa en contacte amb nosaltres, fixem cita, ara ja ens estem anant cap a mitjans finals de maig, perquè és una feinada, això, però ens hem compromès a això i ho seguirem fent. Doncs ens posem en contacte amb aquesta persona lectora i fem una sessió única, és una barreja de teatre, ràdio, perquè és una experiència com a molt radiofònica, i llibres. Fem una lectura de textos o un compte a contes per telèfons per tota la família que ja ens han dedicat al llibre. No només ens ho sol·liciten pares, mares amb nens, sinó que ens ho està sol·licitant i sorprenentment gent gran i gent jove. Uh-huh. Escolta'm, que he comprat un llibre i a la meva parella li vull regalar aquesta sèrie de contes per telèfon. I rasquem una miqueta d'informació i la sessió sempre és una miqueta personalitzada. Uh-huh. El balanç d'aquesta dècada, Joan, és positiu? I en tot cas, a partir de l'experiència... Com veieu el futur més immediat? Sí, el balanç doncs és positiu, i sobretot és que ens hem trobat amb aquests 10 anys sense que ens donem compte. M'ha passat volant, i si bé doncs ens ha sorprès també aquesta constància, no? Això és que ens deu agradar molt això que fem. A partir d'aquí, què farem? Bé, doncs malauradament no tenim una estructura empresarial, som autònoms i som un equip super, super, super reduït. Sí que és cert que tenim a molts col·laboradors, a moltes amistats que ens van ajudant sempre, però si tinguéssim una estructura més empresarial, doncs clar, en lloc de pocs títols a l'any, doncs que n'estaríem fent més. Però que ara d'endavant, doncs, bueno, doncs volem créixer,
volem ampliar títols, volem ampliar lectors i volem encara que les nostres propostes, sense perdre aquestes característiques nostres, siguin doncs, més contundents. Mm-hmm. Tu sempre has agraït el paper de les llibreries tarragonines quan va començar el projecte, però ara Piscina, un petit oceà, és un projecte que va més enllà de l'àmbit local i que, per tant, podeu arribar amb certa comoditat ja a tot el país? Sí, sí, això des de... Heu aconseguit aquesta distribució... Sí, des del primer llibre. Fins al tercer, quart llibre, era jo el qui el distribuïa. Ja posava doncs, una maleta, unes capses dins de la furgoneta i m'anava a Granollers, a Barcelona, a Girona, a Banyoles, a Lleida, a Tortosa, doncs, a fer distribució. Això em va anar molt bé perquè vaig conèixer de primera mà a totes les persones que estan doncs, a les llibreries i de les quals encara en conservo molt bones amistats. Ara, des de fa 7 anys, que tenim un distribuïdor propi que ens arriba no només a l'àmbit del Principat de Catalunya, sinó a València, Perpinyà i Palma de Mallorca, per lo que és una constant, vull dir que estem ben representats doncs, arreu de tot el territori de la parla catalana. Mm-hmm. Sí, sí. I el ritme de publicacions el voleu augmentar? O no? Us agradaria publicar més llibres a l'any? Ens interessa, ens anaran augmentant per tenir molta més constància. Clar, I hi ha matèria primera? És a dir, tenim autors sí, i tenim il·lustradors sí, potents? I tant. Aquí el problema és que no se'ls acabem. Que no podem treballar amb tothom que volem, que senzillament perquè no arribem a més, no? Però sí que ens agradaria, sobretot en matèria d'il·lustradors, aquesta ciutat o el Camp de Tarragona està farcit de grandíssims il·lustradors, il·lustradores, amb qui ens agradaria treballar, però ja arribarà. Si arribem, si en lloc de 10 anys d'aquí a 50 estem parlant del 50 aniversari, igual sí que hem arribat a treballar amb tots els que voldríem, però a poc a poc, vaja. Mm-hmm. En un món com l'editorial, on cada cop predomina més no? la concentració, no? Les grans editorials que van comprant altres petites editorials o mitjanes, i en un context en què, en fi, es publica molt, malgrat sí, tot, es publica molt, i també sí. es llegeix molt, es sí. demostra que l'any de la pandèmia s'ha llegit més que en anys anteriors. Què aporteu vosaltres en un context global com a editorial d'aquí i especialitzada en un àmbit determinat. Què creus que aporteu? Què aportem? Crec que aportem frescura, intentar trencar motlles contínuament. Les grans corporacions n'hi ha, però també hi ha moltíssimes editorials petites, n'hi ha un molt bon grapat, i jo sempre dic tant de bo al Camp de Tarragona en sorgeixi alguna més, a mi m'encantaria, i faig una crida a algú que ens estigui escoltant o que ens estigui veient per si s'engresca... I que sigui valent. Per si, sí, per si s'engresca fer un projecte editorial per públic infantil i familiar, a mi m'encantaria i ens ho passaríem superbé i faríem coses plegats molt, molt interessants, perquè fora del Camp de Tarragona doncs, hi ha molt de moviment. A Lleida hi ha editorials petites especialitzades en aquesta mena de públic, a Barcelona no cal dir-ho, a Olot, a Girona, i aquí a Tarragona, aquí a Tarragona som una potència editorial, hi ha fins a 4 editorials. Mm? 4 o 5 editorials som. Deixa'm pensar, la Silva, la de l'Eduard Boada, lo Dimoni Gros i jo. Uh-huh. Som 5, n'hi ha un o dos que ja són més que editorialetes, que són editorials, amb tot el que això comporta, sobretot a Rola. Però les altres, per això, que som una potència editorial, però que ens haguem especialitzat en públic infantil i familiar, doncs ara d'almenys estem sols. Per això que ens encantaria que a Reus, a Alcover, o a Valls, o a Torreforta, pues, que sortís alguna editorial d'aquestes característiques, perquè ens faríem molta companyia. Però aportem aquesta frescura, aquesta manera diferent de fer les coses, aquesta espontaneïtat, per bé i per mal, i aquesta llibertat absoluta, de la llibertat absoluta de dir, fem els llibres que ens donen la gana. Doncs aquest és un missatge fantàstic en un dia com avui, Sant Jordi. Per cert, Joan, avui feu un acte a Altafulla, no? Sí, aquesta tarda... Quina activitat feu? Mira, doncs ens han convidat a fer una festa del llibre, també, i ens han convidat a fer una sessió de contacontes en directe a les 5 de la tarda. A on? A les Escoles Velles, o a l'antiga biblioteca, també, que està al centre mateix. Si van a Altafulla, segur que volen Sarau i que vagin cap allà. Per cert, que per vosaltres, m'imagino que per una editorial com vosaltres, Sant Jordi... És important, però no potser com en altres àmbits editorials on és una data essencial. Ho dic perquè segur
que els vostres llibres es venen en un dia com avui, però segurament també tenen un recorregut durant tot l'any, no? És així o no? Intentem que tinguin un recorregut durant tot l'any, clar, si bé és cert que intentem també que les novetats estiguin doncs, per Sant Jordi, perquè és com la data, no? I és quan els mitjans de comunicació també ens fan més cas. Mm-hmm. Si no tens llibre per Sant Jordi, queda una miqueta estrany, és com aniversari sense regal. Però sí, però sempre intentem que hi hagi novetats i Sant Jordi doncs, és un llibre... És una diada. És mm-hmm. una diada molt important, sí, tant pels grans com pels que són petits. Doncs enguany tenen un parell de novetats que ja les hem comentat, celebren el desè aniversari, així que és, en fi, un plaer haver pogut compartir aquests minuts del dia de Sant Jordi amb el Joan Rioner, l'ànima, l'impulsor, el fundador de Piscina, un petit oceà, que és aquesta editorial tarragonina que celebra el desè aniversari. Joan, moltes gràcies, que vagi molt bé. A vosaltres. Joan Rioner, avui protagonista en aquesta diada de Sant Jordi. Que tingueu una bona diada des d'aquí, des del Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.